Control de l'ambient. Control de l'ambient. I tot dirigit des de la teva pantalla de control d'energia. Quin temps farà avui? Predicció per avui. Nebulositat variable amb estones de sol. Hi ha la possibilitat d'algun ruixat o alguna tempesta. Temperatures altes, de 30 a 32. També es poden... Gràcies. Control de l'ambient. Al terra de la casa. Si la temperatura puja per sobre d'això, refreda'l fins a això. I mentrestant, tanca les persianes. Les persianes ja estan tancades. I ja que parlem de finestres, hi podies posar doble vidre, amb un filtre sensible a la llum, i així reduïes el pressupost d'energia perquè entrava la calor però no sortia l'escalfor. Podies impedir que entrés la calor forta, així. Ho volen tornar a veure? I parlant de calor forta, n'havien vist mai alguna? És una bombeta incandescent del segle XX. Consumien el 90% de l'energia produint calor. Els nous fluorescents compactes de llum càlida que van arribar a l'any 2000 duraven 10 vegades més i gastaven una quarta part d'energia. I van arraconar aquestes coses als museus. Perquè els nous substituts estalviaven uns 750 quilos d'emissions de carboni. I això va ser bàsic. L'estalvi d'energia evitava haver de construir més plantes d'energia i així es va reduir l'efecte hivernacle. Aquí en tenim un bon exemple. Cap a l'any 2000, aquests nous frigorífics eren 7 vegades més eficaços que els d'abans. 250 milions d'aparells al tercer món estalviaven prou electricitat per evitar la construcció de plantes propulsades per carbó per valor de 90.000 milions de dòlars o nuclears per valor de 200.000 milions. I aquest esforç només costava 6.000 milions. Valia la pena. Bé, com ja saben, tot això es va imposar com si fos l'última moda, si em permeten dir-ho així. Es van trobar noves diversions casolanes, com ara jugar amb la casa. Tanca les persianes. Posa música. Ja he dit que tota aquella tecnologia ja existia. I com s'ho van fer per convèncer la gent? Van reduir els impostos a les empreses elèctriques perquè oferissin aquests productes. I van doblar el preu de l'energia per reflectir-ne l'autèntic cost social, però ara ja només en necessitaven la meitat. I si estalviaves energia, rebies crèdits molt més barats. Però, mentrestant, a fora, l'efecte hivernacle continuava. A les costes del tercer món, si no te n'anaves, podies morir en un huracà. Si eres un dels 30 milions d'habitants de Mèxic capital, no tenies aigua. Bombay era una epidèmia gegant. El 2007, l'autoritat planetària va fer obligatoris els programes de control de població perquè menys població significava menys necessitat d'energia. Alguns països del tercer món van ignorar aquesta regla fins que van perdre els drets de carboni per intercanviar. A partir del 2008, hi va haver una dotzena de tempestes tropicals en 2 anys, al damunt de Bangladesh, al nord d'Austràlia, el Carib i Florida, que s'ho van endur tot al seu pas i que van causar centenars de milers de morts. Però no sóc en aquest cementiri per això. Recorden aquell incident en una platja australiana que he mencionat? Va ser al final de la dècada, quan va explotar el problema dels refugiats. El 2010, un total de 2 milions de persones van intentar sense èxit creuar les fronteres militaritzades al nord del Mediterrani, de Mèxic i els Estats Units, i aquest va ser el pitjor incident, la de la platja de Darwin, on 250.000 indonesis, molts d'ells armats, van intentar desembarcar al llarg de la costa. Els soldats no van tenir cap opció sinó disparar si els disparaven. I els van disparar, evidentment. Van fer falta 12.000 baixes per convèncer els de les barques que se'n tornessin a casa i la majoria no hi van arribar vius. Hi ha cementiris de refugiats com aquest per tot el sud-est asiàtic.
Mentrestant, si encara tenies cotxe, mala sort. Els governs van començar a copiar el que havien fet els italians a Milà a la dècada dels 90. Van imposar recàrrecs molt alts per qui conduís per la ciutat, tot i que amb un trànsit com aquell no es podia conduir gaire. De tota manera, amb els costos de les telecomunicacions baixant contínuament, cada vegada més gent treballava a casa i només anava a la ciutat 1 o 2 cops per setmana. O sigui que el cotxe ja no era tan important com abans. I allò els va donar la idea d'una altra cosa que el 2050 coneixem molt bé. Això, que va fer que les ciutats comencessin a canviar. Perquè aquells impostos tan alts que ja he dit van servir per pagar nous mitjans de transport subterrani d'alta tecnologia. I nets, a més. En aquella època, el món tot just es començava a semblar al nostre. L'any 2008, després d'una sèrie d'accidents nuclears molt greus a tot el món, es va pensar que no seria mala idea abandonar l'energia nuclear. L'any 2009, els drets de carboni encara servien al tercer món per comprar experiència i tecnologia en indústria ecoagrícola, direcció industrial, generació d'energia, planificació familiar i reforestació. El 2010 va aparèixer el següent informe d'estat global de l'autoritat planetària. Temperatura més 3 graus Fahrenheit, nivell del mar més 30 centímetres, reducció d'emissions de carboni segons les previsions, traspàs de tecnologia al tercer món en acceleració, desenvolupament de relacions especials entre Amèrica i Àfrica, Europa, Rússia i Amèrica del Sud, la Xina i el Japó, més de 2 milions de morts per la fam. Previsió. Temperatures molt altes a Sibèria, l'oest del Canadà i Nova Zelanda. Continuen les sequeres, caiguda del gra americà, augment dels morts per la fam, més temperatures extremes. Augment de temperatura previst pel 2020, 5 graus Fahrenheit. No hi ha informació sobre les profunditats dels oceans. Vinga, la dècada següent. Del 2010 al 2020 va ser quan els sistemes d'energia locals van començar a fer canviar les coses. Als països industrialitzats, la gent va començar a abandonar les ciutats per viure i treballar en petites comunitats. Alguns dels petits països més desenvolupats del tercer món van aconseguir la independència energètica per primera vegada en la història. I amb els nous avanços en les telecomunicacions, com els nous sistemes òptics que tothom fa servir avui dia, la meitat de la població d'Occident treballava electrònicament des de casa al camp. Per tant, ja no es viatjava, i el cel estava buit. Les feines també començaven a canviar. El bosc era el que s'imposava, i el cowboy era el que desapareixia. Aquest era un dels miniranxos integrats que hi havia. Bé, també se'n podria dir museus de bestiar, perquè el fet és que en aquella dècada vam deixar de menjar vedella. Vull dir que el 2050 només s'ho pot permetre la gent molt rica. Molt bé, fem una ullada al que va passar després del 2020. El principal problema era el recurs més important del planeta: l'aigua. Els antics sistemes de subministrament del segle XX no podien fer front a la nova situació. Els principals rius de Rússia i els Estats Units baixaven secs. A l'Orient Mitjà, el país que hi havia el naixement d'un riu, va tallar el subministrament als dos que hi havia riu avall. I aquests hi van enviar bombarders per restablir el corrent d'aigua. L'alta tecnologia del segle XX no era suficient. Les barreres antiinundacions del segle XX, com aquesta de Londres, arribaven al límit. Aquell mateix any, es van construir milers de quilòmetres de barreres a Austràlia, Bangladesh i Indonèsia. I si vivies a les illes del Pacífic, ja podies començar a nedar. Aquest era l'avís de l'oceà. Aquí tenim una vista des d'un satèl·lit de l'autoritat planetària del creixement anual de primavera del plàncton, que xuclava 3.000 milions de tones de carboni de l'atmosfera i, per tant, mantenia la Terra refredada. Però ara ja no. Amb una temperatura tan alta, el plàncton es moria i el carboni es quedava a l'atmosfera, cosa que provocava més calor.